El 12 de maig es celebra el Dia Internacional de la Infermera. A Olot aquesta diada es commemora anualment a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Enguany s'han organitzat diverses activitats, entre elles xerrades amb els alumnes de sisè als centres educatius de la ciutat per parlar sobre la figura de la infermeria. També s'ha fet una conferència amb Joana Friguler explicant el que aporten les infermeres al món sanitari. Aquest diumenge encara es seguirà commemorant el Dia Internacional de la Infermeria amb una darrera activitat, una matinal saludable. Juntament amb el gimnàs Espai, que de fet se'ns hi ha posat molt de cares i ens ho ha facilitat molt, i farem tres coses. A les 10 del matí farem una activitat de ioga, a les 11 zumba i a les 12 farem spinning. I també és obert a tothom qui vulgui venir. Enguany el Dia Internacional de la Infermeria es celebra sota el lema Una veu per liderar, salut per a tothom, i reivindica el paper essencial de les infermeres en l'atenció sanitària. Penso que a vegades ens falta una mica que la població entengui una mica més el que estem fent, però crec que s'ha avançat molt i que cada dia les persones o la ciutadania posen molt en valor la feina que fem i, de fet, estem molt ben valorades. El Dia Internacional de la Infermera es celebra el 12 de maig per commemorar el naixement de Florence Nightingale, considerada la mare de la infermeria moderna, ja que va ser capaç de demostrar la importància de les cures i va liderar la transformació de la pràctica infermera.